La cabalcada de Reis d'Oliva 2011 seguirà l'itinerari habitual, començant a les 6:30 pel Parc de l'Estació i acabant en la plaça de l'Ajuntament, amb un Parlament dels Reis Mags a la balconada. Segons ha explicat la regidora de festes, Rosana Torres, la crisi ha afectat l'organització dels actes que es feien habitualment. El Belén vivent, al que ens tenien acostumats, serà substituït per un Mercat Reial d'Orient, amb activitats de tot tipus, tallers de cabasseig i artesania, atraccions, espectacles malabars i diversos concursos. Este mercat ha sigut possible en la col·laboració de l'empresa Arcome Mercats i que ens va oferir un mercat totalment a cost zero. Els xiquets que participen en el concurs de Carta de Reis podran dipositar les seues cartes en el mateix mercat. On el diumenge a les 12 es farà el lliurament de premis. Aquests dibuixos també estaran exposats en el mateix mercat i el dia 5 a les 12 es farà el lliurament de premis. El Mercat Reial d'Orient romandrà obert des del dia 2 al 5 de gener, d'11 a 2 hores del migdia i de 5 de la vesprada a 11 de la nit.